Us presentem la novetat, Lectoclau amb edició balear. Us presentem Lectoclau amb edició balear, el quadern essencial per garantir una entrada sòlida, segura i significativa a la lectura en el primer curs de primària. Aquest material ha estat dissenyat específicament per acompanyar l'alumnat en els primers passos del procés lector, posant especial èmfasi en el desenvolupament de la consciència fonològica i en la construcció de les bases que permeten una lectura fluida i comprensiva. Disponible en lletra d'impremta, lligada o de pal, Lectoclau en edició balear s'adapta a les necessitats dels centres i a les diferents metodologies d'aprenentatge de la lectura. Una proposta arrelada a la realitat lingüística balear. El projecte incorpora els trets propis de la variant balear, treballant amb paraules, sons i estructures pròpies de l'entorn de l'alumnat. Aquesta contextualització afavoreix una connexió més directa amb la llengua i facilita una adquisició més natural del codi escrit. La consciència fonològica com a base de l'èxit lector. Lectoclau balear situa la consciència fonològica al centre de l'aprenentatge. A través d'activitats progressives, l'alumnat aprèn a identificar, discriminar i manipular els sons de la llengua, una habilitat clau per a la descodificació i per a l'automatització de la lectura. Aquest treball sistemàtic permet prevenir dificultats lectores i garanteix una base sòlida sobre la qual construir la competència lectora. De la descodificació a la comprensió. El projecte acompanya l'alumne en el procés de transformació del llenguatge escrit en llenguatge oral, facilitant la descodificació de manera guiada i estructurada. Mitjançant la tècnica de lectura per cops de veu, els alumnes desenvolupen el reconeixement de paraules i adquireixen seguretat i fluïdesa. A mesura que la lectura es va automatitzant, l'alumnat pot destinar més recursos cognitius a la comprensió, avançant així cap a una lectura significativa i funcional. Aprenentatge progressiu, actiu i motivador. Les activitats estan seqüenciades amb una dificultat creixent, respectant els ritmes d'aprenentatge i assegurant l'èxit de l'alumnat. Es tracta de propostes dinàmiques i atractives que converteixen la lectura en un repte assolible i motivador. Aquest enfocament afavoreix la implicació activa de l'alumne i genera una experiència positiva en el procés d'aprendre a llegir. Autonomia i seguiment personalitzat. Lectoclau balear promou el treball autònom amb activitats dissenyades perquè l'alumnat pugui avançar en confiança. Alhora, esdevé una eina d'avaluació molt útil per al docent, ja que permet observar el progrés individual, detectar dificultats i intervenir de manera ajustada i eficaç. Un recurs flexible per a l'aula. El material facilita la combinació entre el treball individual i la intervenció docent, adaptant-se a diferents contextos educatius i metodologies. És ideal tant per a l'aula ordinària com per a reforç o suport educatiu. Lectoclau balear. Construir lectors segurs des del primer dia. Amb aquesta proposta, l'aprenentatge de la lectura es converteix en un procés estructurat, accessible i motivador. Un projecte pedagògic rigorós i arrelat al territori que garanteix una base sòlida per al desenvolupament de la competència lectora.